Bones tardes. És un plaer ser avui aquí i m'agradaria començar aquesta intervenció parlant precisament de Vincent William van Gogh. M'agradaria fer-ho perquè no sé si saben que avui es compleix precisament el 160 aniversari del seu naixement. Podria començar, per tant, parlant del primer quadre que va pintar, o pot ser del darrer que va pintar. Aquest quadre que veuran ara, titulat Camp de blat en corps, és el darrer quadre que va pintar Van Gogh. Diuen que és el millor dels quadres que va pintar. Si se fixen, és un paisatge com els que pintava Van Gogh, amb un tret diferencial. El cel és tormentós, els corps volen damunt el cel i el paisatge sembla agitat. Podria parlar d'aquest quadre i podria fer-ho perquè al cap i a la fi aquest quadre el que suggereix és el mateix que suggeriria un cap de blat afectat per una plaga. I al cap i a la fi seria el mateix que parlar de la mateixa realitat. Podríem pensar que la crisi és això, una plaga. I podríem fer-ho hores i hores i hores, però no tindria sentit parlar de plagues si al final no poguéssim parlar de les espigues de blat més pròsperes, d'aquelles que són germen de competitivitat, que són a la vegada germen també de productivitat. I és que al cap i a la fi, aquestes paraules màgiques, competitivitat, productivitat, ben conjugades amb una altra paraula màgica que es diu equitat, són potser les claus de la prosperitat i, per tant, del futur de les Illes Balears, de Girona i de Catalunya en conjunt. Des d'aquesta perspectiva i des d'aquest punt de partida, m'agradaria fer el trànsit des de la situació de la plaga al final d'aquest trajecte de la prosperitat. Però per fer això el primer que caldria fer seria parlar de la realitat, perquè no es pot canviar la realitat si no es disacciona bé. Cal tenir evidència del que està passant, cal recollir totes les mostres necessàries i cal fer les proves diagnòstiques. Només d'aquesta manera, disaccionant la realitat, on pot trobar el millor ventall de solucions i de tractaments. Només des d'aquesta perspectiva on pot prendre les millors de totes les decisions i al cap i a la fi decidir què és el que volem tornar a sembrar. Pot ser girassols, pot ser camps de blat, sota un cel molt més tranquil. Aquest quadre, titulat també Cap de blat en ciprers, el va pintar Van Gogh just 3 anys abans de morir. En ell, el cel era molt més tranquil. Entre una cosa i l'altra, entre un quadre i l'altre, el primer, dedicat a la seva germana, va deixar escrita aquesta frase. En cada home saludable i natural existeix una força que germina com si fos gra de blat. Al cap de 3 anys, aquesta frase va anar acompanyada d'un altre quadre. La frase era quasi la mateixa. En cada home saludable i natural existeix una força que germina com si fos gra de blat. Jo estic malalt i sense forces. Traspassaren 3 anys que foren cabdals, com en traspassaran potser 10 des de l'any 2007 a l'any 2017. A Balears i a Girona existeix una força que germina com si fos gra de blat. Aquesta força s'anomena turisme. La pregunta rellevant ara és com volem fer aquest trànsit, com volem anar de l'any 2007 a l'any 2017. Si volem fer-ho, repeteix que caldrà cercar evidència, caldrà recollir mostres, caldrà realitzar diagnòstics, caldrà identificar tractaments, caldrà prendre decisions i aprovar una estratègia. Si cal començar per l'evidència, el primer que caldrà fer serà reconèixer que la plaga actual, que aquesta crisi econòmica, té exactament la mateixa seqüència temporal i les mateixes conseqüències que les que va tenir en el seu moment la Gran Depressió dels anys 30. També aleshores, com ara, es va començar minimitzant l'abast de la crisi. Després es va argumentar que el sistema financer era fort. També es va dir que era important donar importància a la confiança. I finalment els mercats financers varen imposar un greu ajust. Per alguns va guanyar Keynes, per altres va perdre Hayek, per alguns altres es va generar un embrió de guerra, però per tots, exclusivament per tots, el món va canviar. Doncs bé, en el tractament d'aquesta crisi hem tingut la sort de comptar amb l'experiència del passat. Gràcies a això, hem evitat que allò que s'ha conegut avui com la Gran Recessió no tingués els efectes que va tenir la Gran Depressió. Han estat moltes les lliçons
i moltes les mesures, però cal reconèixer que no han estat gratuïtes. Ens ha costat tant que els zeros no caben en aquesta transparència. A la mateixa vegada cal dir que quan esclata una bombolla immobiliària en el cas d'aquesta crisi i borsària en el cas de la crisi del 29, al cap i a la fi el que passa és que en un context d'endeutament excessiu com el d'ara i com el de l'any 29, la prioritat dels agents econòmics canvia. La regla màgica que mou l'economia és maximitzar beneficis per part dels empresaris i maximitzar benestar per part dels ciutadans. Aquesta regla màgica que mou l'economia, quan arriba un moment de crisi econòmica com aquest, caracteritzat per un endeutament excessiu, canvia. Els agents econòmics, famílies i empreses, però també la pròpia administració, opten per minimitzar el deute. I això genera una caiguda de la demanda agregada i posa una pressió a la baixa dels preus que acaba generant un cercle viciós cada vegada més gros. Doncs bé, davant aquest cercle viciós, òbviament, hi calen solucions. On podria pensar que aquest tipus de crisi té solució en els manuals d'economia? La resposta és falsa. El que ensenyam als alumnes d'economia no permet solucionar aquesta crisi, perquè tant la política monetària com la política fiscal no serveixen absolutament per res. Alhora, es podria assegurar que les polítiques monetàries són completament inútils, perquè en realitat els diners que genera una política monetària de baixada de tipus d'interès o de donar-li la maquineta de fer diners i repartir-los, al cap i a la fi no arriben al sistema perquè els bancs els empren precisament per minimitzar el seu deute. Alhora, el desequilibri fiscal existent no permet a les administracions públiques fer el contrari del que haurien de fer, i és gastar, fer despesa, quan els agents econòmics, empreses i famílies han optat precisament per minimitzar el seu deute i, per tant, per no fer despesa. Sigui el que sigui, en aquest context, moltes de vegades caldria demanar-se i per què? Per què no podem fer més despesa pública? La resposta a aquesta pregunta no té una fàcil solució. I és que moltes de vegades, la major part de nosaltres, posam més l'atenció en el què que en el com o en el per què. Només anant en el perquè de les coses on podria entendre la situació en la que estem en aquests moments. Doncs bé, si és important el què, però sobretot és important el per què, el que caldria fer fonamentalment ara seria analitzar que com a conseqüència dels errors que hem comès durant molt d'anys, posant l'èmfasi en el què i no en el per què, aquesta crisi econòmica serà molt més llarga del que hauria estat si haguéssim posat l'èmfasi en el per què. A més, aquesta crisi ve acompanyada d'altres crisis paral·leles, una crisi institucional i política, una crisi sociopolítica que es viu també a Europa de manera paral·lela. Estem, doncs, davant una situació certament molt complexa i la complexitat es tradueix en les nostres ments amb incertesa. En aquest context, caldrà pensar que més important que la durada d'aquesta crisi, el que esdevé rellevant és saber per quina porta on pot sortir. La porta ens ha de dur, com deia abans a la presentació, a les millors espigues de blat, a la prosperitat. Per tant, no és important el què ni quan sortirem d'aquesta crisi, sinó que l'important és com sortirem i per què hauríem de triar una porta en comptes d'una altra. Doncs bé, situat en aquest escenari, el que caldria pensar és que si durant aquest procés prenem les decisions adequades, aconseguim accelerar el tipus d'innovació que necessita la nostra societat, una societat que ha assolit un nivell de desenvolupament molt alts. Si aconseguim fer aquestes innovacions, òbviament millorarà la vida de les persones i podrem parlar de prosperitat. Si per contra ens equivoquem, si prenem les decisions equivocades, sortirem amb una societat més dividida, amb una economia més vulnerable i, per descomptat, pitjor equipada per fer front als reptes del segle XXI. Estem, per tant, en una situació complexa que requereix d'un pla estratègic. Bé, situat en aquest moment, abans de fer el pla caldria recollir mostres. I el cert és que les anàlisis a vegades donen la sensació que no ens hem de preocupar tant, que aquesta crisi és una crisi importada que ha vengut dels Estats Units i que, igual que varen venir vents dels Estats Units a contaminar els nostres camps de blat, de ben segur que qualque dia se'n tornaran. Qui pensi això s'equivoca.
Qui pensi també que sortirem Catalunya i Balears abans que altres regions d'Espanya d'aquesta crisi, potser també s'equivoca. I és que l'element fonamental per sortir d'aquesta crisi es diu productivitat. I tant Catalunya com Balears n'han perdut molt aquests darrers 15 anys. Des d'aquesta perspectiva, en el fons, el que hauríem de començar a acceptar tots és que tenim un problema molt important. Un problema del que hauríem de començar a parlar en propietat. Un problema que té a veure amb la competitivitat. Si això és així, més important que definir què és la competitivitat, el que caldria fer seria analitzar com l'hem perduda i per què. Si ho entenguéssim, potser trobaríem el millor tractament. He de reconèixer que l'estudi de la competitivitat turística és quelcom molt inestudiat. Si algú me demanés avui si les Balears o Catalunya són més competitives turísticament avui que fa tan sols un any, estic segur que hi hauria poques persones que contestarien encertadament en aquesta pregunta. Entre altres coses perquè no ens dediquem a recollir indicadors sobre la competitivitat turística. En el millor dels casos el que fem és analitzar quant de turistes arriben, però haurien de saber que el nombre de turistes és una variable tradicional que estima la quota de mercat, però que en qualsevol cas és una aproximació correcta a la competitivitat d'un destí. Afirmat això, en realitat el que caldria fer seria anar més enllà de les variables tradicionals que solem utilitzar per analitzar una qüestió que sembla tan important com la competitivitat i de fugir de variables tradicionals com el preu o el tipus de canvi. Cal anar més enllà. I per anar més enllà, repetesc, cal posar l'èmfasi no en què és la competitivitat, sinó en com i per què l'hem perduda. Doncs bé, en aquest marc, amb aquestes limitacions, amb aquests pocs indicadors, el que cal fer si volem avançar en la definició d'un pla estratègic és realitzar les proves diagnòstiques pertinents. Unes proves diagnòstiques que asseguren que la competitivitat ja no està estrictament lligada als resultats comercials ni exteriors, ni d'una empresa, ni tan sols d'una regió o d'una economia. Una afirmació que suggereix que el tipus de canvi real, tot i que és una variable important que pot donar alguna orientació sobre la competitivitat d'un territori, certament no és més que un punt de partida. Si això és així, en realitat, el que hauríem de començar a fer seria fer quelcom més que radiografies. El que hauríem de començar a fer seria resonàncies magnètiques. Seria una llàstima voler fer un pla estratègic únicament des de la base d'un pocs indicadors, sobre la base d'unes radiografies que permeten, en avui ja, fer resonàncies magnètiques. Des d'aquesta perspectiva, el que cal acceptar és que la visió que tenim de la competitivitat és excessivament tradicional. Ens cal una nova concepció de la competitivitat i fins i tot, per definir aquesta concepció, caldrà innovar. Doncs bé, acceptat això i acceptat que caldria fer resonàncies més que radiografies, l'anàlisi més recent de la competitivitat a nivell mundial desborda clarament el que estem acostumant a mesurar tant a Catalunya com a Balears en termes de competitivitat. Des d'aquesta perspectiva, i per avançar, caldríem potser fer referència a Porter, qui diu que per entendre la competitivitat el punt de partida han de ser les fonts subjacents de prosperitat. Què és el que fa ric un poble? Què és el que determina el seu nivell de benestar i de prosperitat? Si contestàssim en aquestes preguntes, tindríem la clau de la competitivitat. I quan intentant contestar en aquesta pregunta, el diagnòstic és clar. Si analitzàssim com han aconseguit les Balears i Catalunya créixer, desenvolupar-se i augmentar el nivell de benestar dels seus ciutadans durant els darrers 40 anys, ens donaríem compte que el model de creixement s'ha basat fonamentalment en l'acumulació de dos factors de producció, el treball i el capital. Hem estat fortament intensius en l'acumulació de mà d'obra i en l'acumulació d'infraestructures, equipaments, eines, instal·lacions, tot allò que ajuda a produir. En canvi, el que no hem fet ha estat cuidar altres recursos productius, que són els recursos del futur. Són la H de capital humà, l'important no és el nombre de treballadors, sinó les seves capacitats i habilitats, la T de tecnologia, que substitueix la T majúscula de territori, i la E petita d'emprenedor, que garanteix l'ús eficient i òptim de tots aquests recursos. Per tant, el que cal fer és passar d'un model de creixement
a un altre. I això no es fa ni amb un curs acadèmic ni en 2 anys. Des d'aquesta perspectiva, el que hem de fer és, d'una vegada per totes, acceptar que vivim dins la societat del coneixement. Un fet que ni les Balears ni tampoc Catalunya ha acabat d'assumir en el 100%. Per això, per transformar aquesta realitat, per incorporar aquest nou model de creixement, les universitats hi tenen un paper fonamental, perquè la porta per la qual la societat pot entrar dins aquesta societat del coneixement només és una, les universitats. Convençut d'això, el primer que caldríem fer seria, potser des d'un punt de vista comptable, lluitar contra el dèficit. Certament, cal complir els objectius del dèficit, però paral·lelament caldria encetar tota una altra bateria d'accions encaminades, com deia abans, a garantir la prosperitat. Des d'aquesta perspectiva, avui ens toca a tots decidir si en cada home natural i saludable de Catalunya i de Balears existeix una força que germina com si fos gra de blat, i si d'aquesta força en depèn el futur de Balears i de Girona, el que caldria fer seria activar-la. I per activar-la, caldrà decidir com fem aquest trànsit de 2007 a 2017. Cal fer-lo sobre la base de la mateixa variable, del mateix sector que ens va permetre créixer anys enrere, el turisme. Però caldrà fer-ho sobre la base d'aquests impactes positius que té el turisme sobre el creixement. I per maximitzar aquests impactes no hauríem de descuidar que l'important no és agilitzar el marcador del creixement i saber si hem crescut un 0,6 o un 0,7 o un 2,1. L'important és si aquest creixement s'ha traduït en benestar i en prosperitat pels habitants dels nostres pobles. Perquè això sigui així, insistesc, cal transformar el model de creixement. I això obliga a fer un canvi estructural. Un canvi estructural és, per definició, un canvi radical. I la variable clau d'aquest canvi es diu productivitat. Una productivitat que el sector turístic només la pot assolir si deixem de pensar que el turisme és pla urbanístic i territori i entenem que el turisme és coneixement i, per tant, sectors serveis avançats, quaternaris i quinaris. Convençut d'aquesta tesitura i d'aquest diagnòstic, caldria que començàssim a avançar i passar a una segona fase, allò que jo anomeno la segona transformació, que deixem enrere un model intensiu en capital i que comencem a desenvolupar un model intensiu en capital humà, on les universitats hi tenen molt que dir. Si així ho fem, la tercera fase vindrà tota sola, i és que serà aleshores quan la tecnologia, la subcontratació, la joint venture i la millora de les pràctiques de gestió i operatives acabaran donant per resultat les millors espigues de blat. Per això cal incidir en l'educació, en la investigació, en la inversió estrangera directa d'establiment, en la dimensió empresarial i en les infraestructures, perquè fer-ho garanteix una segona transformació, que dona resposta a la complexitat i, per tant, a la incertesa, que dona resposta a la necessitat d'augmentar la competitivitat i que dona resposta a la necessitat de fer-ho de manera sostenible, no únicament des d'una perspectiva ambiental, sinó des d'una perspectiva duradora del temps. Amb tot, aquesta és la millor recepta per aconseguir la prosperitat. Hi ha experiències, moltes, de moltes regions del món, que amb una situació semblant en aquesta ho han aconseguit. Ho va aconseguir Massachusetts, ho va aconseguir Florida, Baviera, Baden-Württemberg i Flandes. No m'entretendré ara en explicar com ho varen fer, però sí que els diré que ho varen fer sempre gràcies a l'impuls catalitzador d'un govern i sempre en col·laboració amb les empreses i les universitats. Aquest és l'esperit d'aquest campus d'excel·lència i estic segur que aquesta és la millor llavor que permetrà germinar i que permetrà, per tant, fer que avancem tots cap a un món més solidari, però sobretot més pròsper. Moltes gràcies.